Enguany hi ha una novetat, i és una novetat de calendari, perquè han fet els pressupostos, els han presentat ara per abril i no, diguem, passat l'estiu, que és el normal, però això és l'única novetat que hi ha en relació a les Illes Balears i els pressupostos generals de l'Estat, perquè l'injustícia és estructural. I com els membres del govern saben perfectament, un altre pic, aquests pressupostos que estan en el Congrés dels Diputats, tornen a ser absolutament injustos per les Illes Balears i ens tornen a situar a l'ecó d'inversió territorialitzada, el qual no és una novetat d'enguany, sinó que passa any darrere any. I davant d'aquesta injustícia nosaltres volem saber quina opinió, quina reacció, quina contundència utilitzarà el govern per rebel·lar-se. Nosaltres, des del principi de la legislatura, els hem convidat també, més enllà de les accions polítiques, que evidentment s'han de fer, els hem convidat també a fer accions jurídiques. Voldrien saber què farà el govern davant aquesta injustícia cap a les Illes Balears. Avui s'havia proposat, alguns partits havien proposat una declaració institucional per rebutjar els pressupostos generals de l'Estat perquè s'està complint els compromisos que tenen Illes Balears i el Partit Popular i Ciutadans no l'han volgut aprovar. Precisament en aquesta situació estem aquí a Balears, malauradament. La posició del govern és de decepció i indignació, ja ho he dit aquests dies, ja ho hem dit en diferents vegades. Una vegada més, el senyor Montoro manifesta més preu en els ciutadans de les Illes Balears amb un incompliment dels compromisos que ja havia adquirit. Ens ha fet el diagnòstic. Li hem demanat que vagi més enllà del diagnòstic. Perquè, clar, si vostès tenen uns convenis, la xarxa de carreteres, vostès tenen uns convenis firmats que són obligatoris per al govern, el que han de fer és anar als jutjats. Pensen anar sí o no, perquè, clar, si no, o han de pensar que els convenis no tenen la força que vostès diuen, o han de pensar que s'estan rentant les mans en relació a aquesta qüestió. Algo han de fer en relació als convenis, però també li podrien xerrar de l'Estatut d'Autonomia, de les inversions estatutàries, de l'incompliment d'una llei orgànica. Qualque reacció més enllà de la política han de tenir. I nosaltres, li varen dir i li tornem a repetir, considerant que s'està anant amb els pressupostos generals de l'Estat en contra d'un principi constitucional, que és la desigualtat, perquè cada vegada s'està arraconant en els ciutadans de les Illes Balears. Pressupost darrere pressupost, per tant, fins i tot ens hem de poder plantejar impugnar davant del Tribunal Constitucional aquests pressupostos generals de l'Estat per discriminatoris cap als ciutadans de les Illes Balears, perquè alguna cosa contundent hem de fer davant la injustícia. Moltíssimes gràcies.